Hola, sóc l'Elisa i avui us vull explicar un conte que se'm va ocórrer un dia a l'escola. Mireu, la meva àvia, quan jo era petita, es va inventar els contes del ratolí doctor, que era un animalet que ajudava altres animals amb els seus problemes de salut. Deixem-ho així. I bé, doncs he seguit la seva saga. I aquest és un conte que els infants em van demanar, que fos un conte d'un pingüí. I així comença la història. Hi havia una vegada un pingüí que era molt fredolic. Era tan fredolic que anava amb la bufanda, amb l'abric, tot ben abrigat, i tot i així encara estava tremolant. I tremolava tant que ja no era feliç. O sigui, es passava el dia, imagineu-vos, per exemple, haver de posar el peu a l'aigua per caçar un peix. Doncs ell posava la poteta... A veure... Posava la punta... que freda, no. I llavors no hi entrava. I així s'estava apurant fins que ja tenia tanta gana que ja, havia d'entrar sí o sí. Però estava fart d'aquesta vida. Estava tan cansat que va decidir que se n'anava del Pol Nord. Així, sense més. Total, llavors va començar a pensar com s'ho faria per marxar del Pol Nord. Va pensar que necessitava una barca. Però clar, no hi havia gaires fustes i estaven molt apreciades i molt repartides. I fer-se una barca no era gaire adequat. De cop es va mirar al seu jardí i va pensar: mira tu, i si al Cerro ja tinc una barca, que és, a més, és casa meva, mira, no he de fer ni les maletes, tu m'ho emporto tot posat. Va pensar, quina idea més bona que he tingut. I va començar a serrar. Raca. I quan ho va tenir tot ben serrat, el jardí i el seu iglú, la seva caseta, va començar a marxar a la deriva pel mar. A poquet. I el pingüí va pensar: perfecte, i ara només he de deixar que això em porti cap a terres més càlides. Però sabeu què li va passar? Ja us ho podeu imaginar, no? Doncs conforme anava passant el temps, el nostre jardí, el seu jardí, s'anava fent més petit. Sí, com ho sentiu. I el pingüí se'l mirava i pensava: jo diria que aquest jardí s'està escurçant, s'està reduint. Però és que al cap d'uns dies la cosa va anar pitjor, perquè ja no només era el jardí. El problema és que se li estava desmuntant l'iglú i ja podia veure el cel. No anem bé. Així és que al cap d'uns dies més ja no li quedava res i es va quedar assegut a dins de la banyera, que la banyera, per sort, no era de gel, amb la qual cosa va començar a anar una banyera a la deriva pel mar. I el pingüí, doncs bé, es va quedar allà dintre. Ja estava cansat, tenia gana. Total, que va anar perdent energia i es va quedar adormit. Fins que de cop, pum! Un sotrac el va despertar de cop. Què ha passat? I va veure una cua que s'allunyava. Tu, vigila per on vas! Era una balena. I la balena, quan el va sentir, es va girar i li va respondre. Sabeu com parlen les balenes dels contes?
Diuen que parlen un idioma que es diu baleno. I el baleno és una cosa més o menys així. Ai, perdona! No t'havia vist! D'acord, no passa res, li va dir el pingüí. I què fas tan lluny de casa teva? És que sóc molt fredolic i he decidit que jo me'n vaig a terres més càlides. La balena se'l va mirar i va pensar, aquest trigarà molt en arribar-hi. I li va dir, mira, jo, si vols, et porto una mica. Oh, moltes gràcies, va dir el pingüí. I així va ser com la balena, a poquet i amb delicadesa, va agafar la banyera i se la va posar al sortidor. Sí, i el pingüí va començar a fer salts dins del sortidor. Bé, la banyera va començar a fer salts dins del sortidor. Però així va ser com la balena el va portar una bona estona, fins que ja es veia terra ferma. I li va dir, pingüí, jo et deixo aquí. Estàs molt a prop de la costa. Gràcies, va fer el pingüí. I així va ser com el pingüí, remant, amb les seves potetes així per fora de la banyera, va arribar fins la costa. I llavors, quan va ser a la costa, va començar a veure que hi havia uns ocells que no havia vist mai. Eren ocells de colors. I feien un soroll com aquest. Sabeu què eren? Sí, eren lloros. I el pingüí no s'ho va pensar gaire, Era bastant, atrevit i decidit, va baixar de la banyera, la va deixar a la sorra i se'n va anar caminant amb les seves potetes cap endins d'aquestes noves terres, que tenia moltes ganes de descobrir. Conforme anava caminant, cada cop hi havia més plantes i les anava apartant. Xas, xas, xas. Ai, ui, ai. I així van avançant fins que de cop va començar a sentir un soroll d'aigua que queia. Era una cascada. I la cascada anava a parar a un gran llac. El pingüí es va quedar meravellat. Oh, era preciós. I llavors es va fixar que hi havia tot de peixos de colors que saltaven per sobre l'aigua. Xup, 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 xup. I el pingüí no s'ho va pensar 2 vegades. Es va tirar, tenia tanta gana, que es va tirar dins de l'aigua de cop. Xap! Uau! L'aigua estava calentona! Estava supercontent i es va posar a nedar. I va anar cap als peixos i nyac! Em va enganxar un. I tenia tanta gana que se'l va menjar sencer. Nyam! I llavors es va ennuegar. Va sortir de l'aigua com va poder i va quedar allà assegut. S'estava ofegant. Per sort, sabeu qui passava per allà al costat? Sí, el ratolí doctor i l'esquiroleta, que just estaven buscant herbes medicinals al costat de la cascada. I l'esquiroleta va dir, doctor, miri, corri! I van anar tots 2 corrent. I el ratolí, mentre corria, ja estava pensant què faria, perquè veia que s'estava ofegant. I clar, un pingüí és molt gran respecte a un ratolí. El pingüí estava estirat i el ratolí no s'ho va pensar 2 vegades i tot i que era vellet, va anar corrent, va agafar carrerilla i xas! Va saltar sobre la panxa del pingüí i li va fer com una maniobra de Heimlich gegant. Sabeu la maniobra de Heimlich? Aquesta que et posen aquí, et fan així i fas i escups l'os de pollastre o el que sigui que t'has menjat. Doncs així va ser com el pingüí va escopir l'espina que se li havia quedat atrevessada i
va començar a tossir. Gràcies, moltes gràcies, m'has salvat! Llavors, quan ja va estar una mica més recuperat, es van presentar. Nosaltres som el ratolí doctor i l'esquiroleta. I tu qui ets? Jo sóc el pingüí Fredolic. Bé, així és com em deien. Un què? Un pingüí. Ets un ànec molt curiós, no n'havíem vist mai cap així, li van dir ells. Clar, és que sóc un pingüí i vinc de molt lluny, vinc del Pol Nord. Del Pol Nord? Apa, mira! Doctor, tenim un turista! Va dir l'esquiroleta. I així va ser com el ratolí doctor i l'esquiroleta es van oferir a portar el pingüí a fer una volta pel seu món. I al pingüí li va agradar tant, sobretot la temperatura, que va decidir quedar-s'hi una bona temporada. I ja està, conte contat i conte acabat. I aquest és un dels contes del ratolí doctor i l'esquiroleta, que al final van naixent conforme els infants els sol·liciten. Ells diuen l'animal que volen i ja n'hem tingut de cocodrils, de tigres i d'ossos panda i jo què sé què més. Vinga, doncs apa, espero que us hagi agradat. Fins la propera. Adeu!